A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Una llengua et posa en un passadís per a tota la vida. Dues llengües obren totes les portes al llarg del camí. Aquest és el podcast de l'aula d'acollida de l'Institut El Juncar, al Poblenou de Barcelona. Hola a tothom i benvinguts al quart episodi de A, E, I, O, U. Un nou món, una nova veu. Els mesos van passant volants i avui estem molt emocionats. Tenim una notícia increïble per compartir amb vosaltres. Hem quedat finalistes de la primera edició dels Premis Maria Mercè Marçal de Didàctica de la Llengua Catalana. El passat 28 de gener vam tenir l'honor d'anar a la seu del Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats de Catalunya com a finalistes d'aquests guardons que celebren la nostra llengua. Aquests premis porten el nom de Maria Mercè Marçal, una gran escriptora i poeta que ens va ensenyar que ser docent també és fer créixer paraules amb sentit i arrel. En honor a ella, volem continuar explorant el món dels llibres i el món de les paraules. Comencem! Com vulguis. Hola, jo sóc l'Alejandro i tinc 13 anys i el meu aniversari és l'11 de febrer. Jo soc de Colòmbia, la meva família és de Colòmbia, de la ciutat que es diu Cali. Jo estudio català, no m'agrada molt, però és necessari per al meu futur. Ara us explicaré una anècdota. A Colòmbia, els boscos són més perillosos que en Catalunya. Quan jo tenia 7 o 8 anys, crec que em va trobar una serp en el meu cosí i em van espantar una mica perquè la serp era molt gran. No recordo qui m'ho va explicar que la serp era perillosa per al seu color i tot va passar en el bosc de Colòmbia. Recordo el meu cosí i tinc moltes ganes que vingui a Catalunya. Quan llegim, coneixem el món, la història i a nosaltres mateixos. Títol del llibre. Mecanoscrit del segon origen. Autor. Manuel de Pedrolo. Editorial. Adapta Editorial. Es una historia de ciencia ficción que trata de dos nois, la Alba y el Didac, que tienen que comenzar en un món nou. Lo recomano perquè és molt interessant, també ajuda a millorar el català. Els llibres han guanyat més batalles que les armes. El nostre institut està situat just damunt de la Biblioteca Manuel Arranz. Anirem a conèixer de prop aquest lloc tan especial i ple de llibres, per seguir fent gran el nostre projecte i fer que les nostres veus continuïn volant. Hola, mira, el meu nom és Anna i soc bibliotecària de la Biblioteca Poblenou Manuel Arranz de Barcelona. Em dic Lluís Martínez i soc el director de la Biblioteca de Poblenou. La biblioteca està al carrer Joan Car número 35, està molt ben ubicada al Poblenou, està a 2 carrers de la Rambla del Poblenou, estem al costat del Mercat de Poblenou també, o sigui que estem molt com al Rovell o com al centre del barri. Hola, soc alumna de l'aula de l'acollida de l'Institut El Juncar. He fet una entrevista per conèixer millor la biblioteca i entendre les seves normes i què he de fer com usuària. Abans no solia llegir, però ara m'agrada. Crec que és bo tenir biblioteques, ja que permeten llegir i estudiar amb més tranquil·litat. Gràcies a aquesta entrevista he après molt sobre la biblioteca i com aprofitar-la millor. La biblioteca és justament sota el nostre institut i el que passa és que jo no tenia carnet. Llavors vaig aprofitar per treure'm el carnet, ja que necessitava llibres per l'aula d'acollida. Li pregunté a la bibliotecària què necessitava per fer-ho. Escolteu què em va dir. Què necessito per fer-me un carnet de la biblioteca? Val. Ets major de 14 anys o menor? Major. Vale. Si ets major de 14 anys, només amb el teu document, ja sigui passaport, DNI, NIE o qualsevol altre document oficial, carnet de conduir inclòs, et podem fer el carnet. Ja està, només això. Si ets menor de 14 anys, llavors sí que necessites una autorització d'un tutor legal i venir presencialment aquí a la biblioteca perquè et signi aquesta autorització. Què passa si no torno el llibre?
En principi, si es suma un punt com de penalització per cada dia de retard, o sigui, si tornes un llibre una setmana altra, es sumen 7 punts. Llavors, si arribes a 50 punts, durant 15 dies no et pots endur coses a casa. I si no el tornes, doncs fins que no el tornis no et pots endur res més. Soc alumna del Joncar i estic aprenent català a l'aula d'acollida. No soc de llegir, però m'agraden molt els llibres de psicologia. El director de la biblioteca ens explica quins són els llibres que més es demanen a la biblioteca. Ui, això és difícil, perquè és un barri que llegeix molt i llavors surt molt la novel·la, surten molt els llibres infantils, de l'astre infantil, els còmics també surten molt. Per exemple, és un barri que surten molt també els llibres de disseny, perquè hi ha molts dissenyadors i il·lustradors al barri. Llavors és difícil, sé que hi ha unes llistes, però sí que et podria dir alguna novel·la, espera. No sé, autores com la Sara Lark o el Javier Cercas també últimament ha tret un llibre fa poc que surt molt. Soc d'Argentina, però fa més de 5 mesos que visc a Barcelona. Vaig a l'aula d'acollida de l'Institut del Joncar de Poblenou. És al costat de la Biblioteca Pública Manuel Arranz. I ara estic aprenent a llegir en català. He fet aquesta entrevista a la bibliotecària Anna perquè ara que estic començant a llegir en català he començat amb llibres de lectura fàcil que m'ajuden molt. I em sembla molt important que altres persones com jo nouvinguts sàpiguen també d'això per poder aprendre més fàcilment. Què són els llibres de lectura fàcil? ¿Eres aconsellats a les estudiantes nouvinguts? Els llibres de lectura fàcil són llibres normalment adaptacions de clàssics, que justament estan adaptats amb un text, amb unes anotacions perquè la persona, sobretot nouvinguda o que té algun tipus de dificultat lectora, pugui entendre el text. I jo penso que pels nouvinguts és molt bona elecció perquè és llegir un clàssic, ja sigui, no sé, Romeo i Julieta o qualsevol altre, però amb aquesta adaptació i aquestes ajudes a la lectura que va molt bé per entendre. Hi ha escriptors catalans? Sí, quan parlo de llibres clàssics inclou tot, llibres d'autors catalans, com llibres d'autors espanyols, com llibres d'autors d'altres llocs del món. Sí, també en tenim. A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Títol del llibre: Pedra de tartera. Autora: Maria Barbal. Editorial: Llibre obert. Li semblava que el seu nom feia per a una dona refeta i forta. La Conxa estava molt prima. Patia cada cop que li preguntàvem com es deia. Però el Jaume li va dir que el seu nom li endolcia la boca com el sucre. Aquest llibre és una història de Pedra dels Arrels. Explica la vida de la Conxa des que és una nena fins que es fa gran. M'ha agradat el llibre perquè et mostra com vivia la gent durant la Guerra Civil Espanyola i si no saps o no coneixes sobre això, és força informatiu. I el llibre està en format de lectura fàcil, això ajuda molt a entendre millor el català. Aprendre a llegir és com encendre un foc. Cada síl·laba és una petita espurna. Hola, em dic Rabia. Soc del Pakistan, tinc 13 anys. Estudio a l'Institut El Joncar del Poblenou. Vaig anar a la biblioteca del costat de l'institut. Preguntar si tenen llibres en urdu o en quines llengües en tenen. M'agrada molt llegir en urdu i anglès i català, per això he vingut a aquesta biblioteca. A veure si trobo algun llibre. En quines llengües podem trobar els llibres en aquesta biblioteca? Bàsicament, els llibres de coneixement sí que són només en català i castellà. Els llibres de ficció, és a dir, contes, novel·les, els podem trobar, a part de català i castellà, amb altres idiomes, com per exemple alemany, italià, anglès, francès.
tenim alguna cosa, això, per exemple, tenim alguna coseta en ucraïnès. Vale? També el que passa amb les biblioteques que també depèn de la població que tinguem propera, tens més d'una llengua o d'una altra. Aquí, en aquest barri, hi ha molt parlant anglosaxó, francès, italià, vale? Per això en tenim més d'això. Per ser fort, cal menjar cada dia. Per ser savi, cal llegir sempre. És lluny, saps fer la ella? Lluny, vale, lluny. Per viatjar lluny no hi ha res millor que un llibre. Títol del llibre. Surfista. Autora. Uxue Alberdi. El llibre que he agafat de la biblioteca es diu Surfista. És un còmic, em va treure el nom perquè era de surf. El personatge és una dona del País Basc inconformista que està embarassada, mare soltera. La història passa entre Barcelona i Euskadi. Es tracta d'una pèrdua, mentre que ella estava a punt de donar vida. I va d'un retrobament inesperat. El personatge principal és la dona. És una persona que és valenta i forta. M'agrada el llibre per com ho mostra la vida. La dificultat de la lectura diria que és normal, considerant que és un còmic. El recomano perquè és cort, senzill, però té un missatge interessant. Al final també té un plot twist que ho fa més interessant. Títol del llibre. Madame Bovary. Autor. Gustave Flaubert. Editorial. La mar de fàcil. Em dec haver equivocat, pensava. Intentava saber què significaven exactament a la vida les paraules felicitat, passió i embriaguesa, que tan boniques l'havien semblat als llibres. El llibre que vaig agafar de la biblioteca va ser un llibre de lectura fàcil. Explica la història d'Emma Bovary, una dona que no és feliç en la seva vida ni en el seu matrimoni. La meva opinió del llibre és que fa reflexionar sobre com els somnis poden afectar veure la realitat i portar-nos a prendre males decisions. Una frase del llibre és «Volia morir, però també volia viure a París». Aquesta frase mostra la contradicció d'Emma, que se sent desesperada però continua desitjant una vida millor. Aquest és el podcast de l'Aula d'Acollida de l'Institut El Joncar, al Poblenou de Barcelona. Ja teniu el vostre llibre a punt d'obrir? A què espereu? Fins aquí el podcast d'aquest mes de febrer. Us avancem que el proper episodi us farà venir molta gana. A, E, I, O, U... El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Una llengua et posa en un passadís per a tota la vida. Dues llengües obren totes les portes al llarg del camí.